Este és un projecte al que feia temps que donàvem voltes, sent conscients de que des de l'escola rural s'intenta de treballar utilitzant exemples del territori, però que moltes vegades el professorat no té prou temps o recursos per a invertir, per a sistematitzar una forma de treballar en la que realment s'aterro més el que es treballa a l'escola en relació a la realitat rural en la que vivim i en concret a l'activitat agrària en el cas de les nostres comarques. La idea, o sigui, en el que consistirà és que una empresa externa treballo en relació en el professorat del municipi i en empreses del municipi per a veure quins continguts i quines competències se poden treballar tant a l'escola com en visites a aquestes empreses per a que els infants entenguin tot el que hi ha darrere de les activitats agràries i tot el que s'han de preparar professionalment per a dur a terme aquestes feines. Pensem que és una forma d'arrelar als infants en el sentit de que és conèixer millor les principals activitats agràries o agroalimentàries de la zona i projectar-se professionalment cap a o entendre aquesta opció com una més de vida i per tant de cara al futur poder tindre més interès en realitzar aquestes faenes i en quedar-se a viure aquí. Penso que això és un petit granet d'arena en un moment en què ens trobem en unes crisis ambientals que afecten al món rural, però que cada vegada afectaran més també al món urbà i que hem de repensar quin paper juguem la ruralitat. Penso que comarques com la nostra hem de tindre en compte que la part formativa relacionada amb l'agricultura ha de ser un dels nostres eixos on planteja el nostre desenvolupament. I per tant, bueno, és una petita espenteta per a començar molt abans, no, del moment de l'adolescència en el qual la gent ja es forma més enfocada a nivell laboral.